Recte final ja d'aquesta edició de l'informatiu. Com cada agost pels vols de Sant Llorenç, el 10 d'agost es produeix la pluja d'estels coneguda com les llàgrimes de Sant Llorenç o també les perseides. Enguany, la pols provinent del Sàhara i l'onada de calor no han impedit observar-les des del cel més fosc del Baix Camp i pràcticament de tot Catalunya, des de Prades. La pols en suspensió provinent del Sàhara i l'onada de calor han enterbolit l'aire, deixant poca visibilitat al cel per observar les llàgrimes de Sant Llorenç. Tot i així, des del cel nocturn més fosc del Camp de Tarragona, Prades, s'han pogut observar les perseides amb la claredat de sempre. La pols del Sàhara certament ha vingut influint en la transparència del cel els darrers dies, però, tot i així, s'han pogut observar alguns bòlids o algunes perseides rossadores, per tant, realment fenòmens molt brillants que han estat observables fins i tot a través d'aquesta pols. Val a dir, però, que ens ha tocat la loteria perquè la nit del 12 al 13, i esperem que es mantingui, ja s'ha notat una davallada espectacular de la quantitat de pols en suspensió i hem gaudit d'una de les millors nits de l'estiu. L'elevat risc d'incendi actual a Catalunya ha provocat que el govern recomani no fer activitats a l'aire lliure ni en entorns rurals. Des del Parc Astronòmic han extremat les mesures per seguir desenvolupant la seva activitat. La part d'observació estàvem atents per veure si modificàvem el punt de les observacions cap a una zona dins de la part urbana o podíem mantenir-ho en el mirador astronòmic de Sant Roc. Val a dir que el mirador astronòmic de Sant Roc ha estat sent arranjat aquest any per part de l'Ajuntament de Prades i per tant ara ofereix unes condicions de seguretat elevades. El que sí que hem fet és extremar les mesures de seguretat i hem recordat a tots els usuaris que està totalment prohibit fumar durant les observacions i no cal dir que està totalment prohibit encendre cap tipus de foc, etc. Aquesta passada nit, del 12 al 13 d'agost, s'ha arribat al pic màxim d'intensitat de les perseides. Segons dades recollides pel Parc Astronòmic, s'han superat les expectatives arribant, a les 4 de la matinada, a 180 meteors cada hora. Ja s'ha superat aquest pic, però aquest cap de setmana encara hi haurà gent que té la fortuna de poder veure i gaudir aquestes perseides. Nosaltres, amb